Bueno, aquest és el downtown de Ketchikan, que està al mig. Aquí hi ha uns grans magatzems, allà veig telèfons i aquí és on hi ha els creuers. Tot això és un aparcament de creuers per Alaska. Aquí un lletrero que aquest matí m'ha passat per alt. Bueno, i aquest és el Creek Street, que en aquests moments no hi ha absolutament ningú. I tal com em temia, ara no hi ha creek, no baixa aigua. Per què? Doncs perquè s'ha omplert d'aigua del mar. Ha pujat la marea i aquest és el resultat. Bueno, anem a fer un tomet pel carrer i anirem cap a caseta. I llavors li he posat My first window in Alaska was the Blue Room. These pictures will be with me as a memory of my travel around Alaska. Nice room, nice decoration, nice sensations. Ramon from Barcelona, Catalonia. La vista que tenim del canal d'aquest xiquet, mare de Déu. Bueno, i continuem. Bé, en aquests moments estan passant per davant a trucop del Creek Street i vaig amb un cotxe. Aquest cotxe és d'aquesta noia que es diu Carrie. Hola! Ella parla espanyol i l'he conegut en l'avió, ha volat amb mi. Aleshores ha sigut tan amable d'acompanyar-me al Saxman Totem, al parc que està a unes 3 milles d'aquí. Doncs anem a veure el parc aquest. Unes palabras para Barcelona, Carrie. Hola a todos y si tienen tiempo tienen que ir a Ketchikan para ver para su propia persona. Ya, gracias, chao. Molt bé, adeu. Es veieu ara, no? Confon una mica amb la boira. Però bueno, el que sí vull que veieu és la caseta aquesta. Aquí és on he dormit aquesta nit. I concretament aquesta ha sigut la finestra. Aquesta és la finestra de la meva habitació. La Blue Room. Bueno, anem a recollir i a dir adeu. Mireu, aquí un aguilutxo, en Eagle, s'ha plantat aquí sobre d'aquest pol, d'aquest tòtem. Veieu? Això mentre estic aquí a la parada de l'autobús, s'ha plantat i tothom, oh! Dos o tres m'han fet veure, ei, mira, hi ha un àguila aquí, com si fos una cosa estranya. Bé, el barco ja ha arrencat i diem adeu a Ketchikan. S'ha acabat. El primer pas d'Alaska ja ens l'han menjat. Ara anem al segon, que aquí, de fet, és com comença l'aventura. Que a partir d'aquí no porto quasi res lligat. Sense el quasi, no porto res lligat. Estudiat sí, però lligat no.